Matarem els fills del poder. Els matarem perquè tard o d'hora ells tornaran a matar la bellesa. Has de matar tots aquells que no són res ni tenen res. Perquè necessitem temps per donar-nos avantatge. Els matarem perquè ells escupen a les boques dels nostres fills per poder respirar. Els matarem perquè ens odien. Els matarem perquè ens fan odiar. Babejant baves i sang, li vaig trepitjar fins que vaig sentir crac. Perquè ells no són morts i nosaltres sí. Els matarem perquè ningú més mori en aquesta ciutat morta que ens acull, que ens fa de refugi, i que les llàgrimes dels seus pares netegin la terra.